Aquest diumenge la platja de Fenals va acollir la celebració de la 10a edició del Dia del Mar, coincidint amb el Dia Marítim Mundial. L'objectiu de la jornada és conscienciar de la necessitat de la preservació de l'entorn marí, així com l'educació en conductes mediambientalment correctes al voltant d'aquest espai. És fonamental perquè, evidentment, invertim molts recursos en la conservació de les platges i del medi marí. Tot i això, tot i la gran quantitat de recursos que aboquem, hi ha una consciència plena a nivell mundial de que el nostre món va pitjor i, per tant, que cal esmerçar encara més recursos, i qualsevol acció de formació adreçada no només als més petits, sinó també als més grans, que moltes vegades som els que pitjor fem les coses, crec que és important, no? Les persones hem d'adquirir coneixements de conservació del medi, perquè sense ell, evidentment, no existiria la nostra civilització. Durant el matí de diumenge es van realitzar diferents activitats vinculades al coneixement i la seguretat, així com la protecció del medi marítim. Entre les moltes activitats que es va fer, hi va haver la neteja del fons marí, així com una sessió d'iniciació a la natació en aigües obertes. També es van oferir nombroses activitats per a la mainada, com el joc de l'oca Gaudeix del Mar o el joc socorrista per un dia. Tallers ambientals, una gincama familiar i inflables van ser altres de les activitats que s'hi van poder fer.